molt professional. Es nota que saps de tot. Aquests apunts de qui són? Estan molt bé. D'un noi a qui odia. No l'odio. És el típic xaval del col·le que no cabe a ningú. És de sucre. I el meu col era de sucre. I no era gens divertit. Mira, no sé si t'has mirat aquests apunts, però estan curradíssims. Doncs no sé per què ho fa. Amb les coses que li he fet. Que és un bon nano. A més, és l'únic que he vist que t'ha vingut a veure. A part de la seva mare. Que no sembla la seva mare. És super jove. No és la meva mare. És la dona que es va casar amb el meu pare. Va, pensem on anem. Collons. Sí, m'agrada dibuixar. On anem? Al gimnàs. Passo. Ja ho conec, això. Jo tenia clar on havíem d'anar. L'important era ajudar el lleó. I l'objectiu era la sala de quimioteràpia. Bona idea, Roc. Aquest Roc. Tres o quatre gotes de la tan pluja de nit. A part que no m'agrada el dolor que em provoca la químia. A part d'això, et pots quedar impotent. M'ho va dir fa temps un company a qui li feien químia i no sé. No m'agradaria quedar-me impotent quan encara ni l'he començat a fer servir. Tampoc esperava haver-li d'explicar això a una noia, però no sé, mira, m'ha sortit així. I no només és això. Hòstia, ara som un grup. I marxar a un altre dels edificis de l'hospital doncs no m'agrada gens. Per una puta vegada que estic bé, que em sento bé, no tinc ganes de tornar un altre cop a una altra planta i fer amics nous, tornar a tenir el puto dolor, dormir en un llit estrany. Tot això em fa bastanta por. Amagats de tantes veus estranyes, amb els silencis, omplint paisatges, més enllà d'aquest soroll tan aspre, ens fem entendre sense paraules. Crec que perquè hi ha un passadís que uneix. Estàs segur? Si no, no ho aconseguirem. El Roc diu que sí, que n'hi ha un. Esperem que no s'equivoqui. Hola. Ja era hora. Ja patíem. Com ha anat? Missió completa. Tela la senyora Hermínia. Ja em pensava que ens mataria. Bravo. Tot és el seu mèrit, Que sap negociar molt bé. Bestieses, jo no he fet res. I què? Cap problema amb les infermeres? Què va. Estaven discutint no sé quina paria allà fora. I vosaltres què? Ja sabem on anem avui? Sí. On? Sorpresa! Ens fem entendre sense paraules. En Lleó no sabia on anàvem. Era una sorpresa. La missió era transformar la sala de quimio en un lloc on es sentís a prop nostre. I nosaltres, a prop d'ell. Només ens restava trobar les pintures. I jo sabia on eren. Era feliç de poder dirigir les operacions a distància.
sent bé? Alt i clar, líder. Gràcies, colíder. Aviam, podeu parar de fer-vos els interessants? A quina planta hem d'anar? Aquí al guapo. Anem a la... No hauríem de dir canvi? Com que canvi? Si no diem canvi, no sabem quan hem de parlar. Canvi. Es nota qui és el llest, canvi. Planta 1, canvi. Qui era la planta 1? Canvi. Roc, Que hi ets? sí, ens està escoltant. Va, Jordi, tio, explica'm una nena. Encara no. No és idea meva. I de què és? Imagina tu, del Roc. Te'n recordes que els pelats aquests sempre es queden amb la noia? Quins pelats? M'estàs prenent el pèl? Els pelats que sempre es queden amb la noia. Uau, pintura. Tu és el que buscava. No cridis, tio. Ja tinc els 2 jocs. He arribat a temps a l'última. M'he mullat tot, però els tinc. Demà t'ho porto. No te'l mereixes. S'haurà mullat molt. Moltíssim. Toni, quan el lleó sàpiga que anem a la sala de quimio, es cabrejarà molt, ho saps, oi? Potser sí o potser no. Si el Roc ho ha proposat deu ser per alguna cosa, no? Ja està, ja podem marxar. Què feu aquí? Ens hem perdut. Ei, que ja ha passat el de seguretat. Podem continuar amb l'excursió. Canvi. Perdut? Havíem perdut els altres. No t'hem enganyat. No cal que avisi ningú. Ja tornem a les habitacions. Tornareu. Vosaltres 3 i el que acaba de parlar pel walkie, esclar. Sí. Alonso, Ignacio i jo ens estem esperant. No arribarem mai. Canvi. Sóc el doctor Josep. Si us plau, tots els que estigueu de festa per l'hospital, feu el favor de venir a la porta on diu sala de cures. Canvi. Lleó. La doctora Andrade m'ha demanat que t'expliqui això de la quimio. No, no hi ha res a parlar, no me la vull fer. Ara en parlarem d'això. Que no, no vull parar res. Molt bé. Us deixaré marxar, però amb la condició que el Lleó es quedi un momentet a parlar amb mi. Això és xantatge, tio. Ja ho sé que és xantatge. No ho facis. No, tranquil·la, no em convencerà de res. Doncs llavors no tens res a perdre, no? D'acord. Però... si ens deixes anar, en volíem anar. Aquest no és el tracte. No és el meu tracte.
Molt bé. Explica'm, per què no vols fer la químio? No sé, explica'm tu per què me l'he de fer. Ets el metge, em sabràs convèncer, no? Això no ens ho ensenyen a la facultat. Per què? A tractar amb el pacient. Per vosaltres sóc com un ratolí, oi? Què vols dir? No sé, a vegades tinc aquesta sensació. És per això de la impotència? En part. Saps que no passa sempre? És un efecte secundari que gairebé no passa, de veritat. Ja ho sé, però, hòstia... No em vull arriscar. I l'altra part? Pels teus amics. Lleó, jo aquí sóc l'últim mico, saps? L'últim mico que parla amb un lleó, mira. Sí. Però i si aconsegueixo que no et traslladin? Que només passis el dia a l'hospital i la nit la passis a traumatologia. Això no m'ho deixaran fer. Però si ho aconsegueixo, Només solucionaries una part. pensa tu. Si no ho fas, saps que moriràs, no? Ja ho sé. I no et fa